Hola, sóc la Núria Plazas, coordinadora de 5è i 6è d'Educació Primària, i en nom de tots els mestres que formem part d'aquests cursos us n'explicaré els aspectes principals. Els nens i nenes d'aquestes edats comencen a ser grans i experimenten molts canvis, tant físics com emocionals. És una edat preciosa, ja que en general estan molt motivats per aprendre. Comencen a desenvolupar el seu sentit crític, descobreixen molts aspectes de la vida i són curiosos, observadors i sobretot entusiastes. Amb ells treballem els valors en el dia a dia, donant molta importància a l'esforç personal. Procurem que aprenguin a donar valor a la feina ben feta i que assoleixin un bon grau d'autonomia personal i d'autoestima. Tot i que ja són més grans, encara necessiten molt la figura dels tutors, que els guiem i els orientem en tot moment. Seguim fent, com a mínim, un parell de reunions personals amb les famílies per cada curs, i setmanalment elaborem un full de seguiment i incidències de l'alumne. A 5è, també busquem que hi hagi una rotació més gran de professorat, perquè així es vagin adaptant o acostumant a la manera de treballar de l'ESO. La diversitat és riquesa, i compartir alumnes ens dona una visió més àmplia de cadascun d'ells. Pel que fa a les metodologies, busquem que hi hagi varietat i que els alumnes aprenguin de maneres diferents, en funció de cada tema o de cada assignatura. Disposem de pantalles digitals a totes les aules i també de tauletes. Un aspecte a destacar és que donem molta importància al treball per escrit. Treballem amb les llibretes on recollim el més important de tot el que anem aprenent. Ensenyem a estructurar, a resumir i anem guiant els infants cap a l'autonomia en el treball i en l'estudi. Pel que fa a les assignatures, a 5è ampliem una hora més de socials. Aquí volem fer-los descobrir el món que els envolta, la història, la geografia. Creiem que és importantíssim que vagin agafant aquests coneixements bàsics de cultura general. Continuem fent 3 hores de science, que sumades a les de llengua anglesa fan un total de 6 hores setmanals d'immersió en anglès. Normalment disposem d'auxiliars de conversa, nadius, anglesos, americans, que una hora setmanal van a cada grup classe. Pel que fa a les 3 llengües, el català, el castellà i l'anglès, podem destacar que setmanalment fem una hora de desdoblament de cadascun d'elles. En aquestes hores reduïm a la meitat el nombre d'alumnes i ens dediquem principalment a l'expressió escrita. A matemàtiques també fem desdoblament, però en aquest cas el protagonista és el raonament lògic. Potenciem el treball en grup i treballem els problemes de forma cooperativa. Aquí són els propis alumnes els que s'ajuden entre ells per arribar a solucionar els problemes. Un aspecte a destacar són els projectes que fem al llarg del curs. Enguany farem un projecte que durarà una setmana i responent a la crida de la ONU per aquest 2021 tindrà com a objectiu potenciar el consum de fruites i verdures com a part important per aturar el canvi climàtic. A final del curs fusionarem les matemàtiques i la plàstica i treballarem els projectes de geometria, creant diferents treballs artístics amb tots els conceptes matemàtics que anem descobrint. Aquest curs és molt diferent per culpa de la Covid, però m'agradaria explicar-vos també els projectes que ja tenim establerts i que recuperarem tan aviat com sigui possible. A 5è, treballem el projecte d'emprenedoria a l'escola. S'anomena el projecte QM de creació d'una cooperativa escolar. Els alumnes creen una cooperativa que té com a finalitat publicitar i finalment vendre productes artesanals. És un projecte realment interdisciplinar on cada alumne tria quin rol portarà a terme dins d'aquesta cooperativa i els ajuda a descobrir les seves potencialitats. A 6è, el que realitzem conjuntament amb el Banc de Sang i Teixits és el projecte de la donació de sang. Els alumnes són els encarregats d'organitzar una campanya de donació que es farà al col·legi. El dia de la donació acompanyen els donants i ajuden els metges i infermers en allò que necessitin. I finalment, una activitat que engloba tota la primària, però també infantil, P4 i P5, és l'apadrinament. Cada alumne de primer fins a segon és apadrinat per un alumne de tercer a 6è. Un cop al mes es reuneixen fillols i padrins per realitzar diferents activitats, des de llegir un conte, fer un dibuix, aprendre a cordar les sabates o la resta portant-ne. És molt bonic veure els vincles d'amistat que es creen entre ells, com s'ajuden, s'acompanyen i s'estimen. Creiem que amb aquest projecte millorem els aspectes de pertinença al col·legi. Donem seguretat als petits, autoestima als grans i tal i com apunten els darrers estudis de psicologia, són una bona fórmula per aturar l'assetjament escolar.